Salvador Illa podrà dir moltes coses, però estic segura que si li preguntem què va passar el 6 d'octubre de 1934 a la seva població, la Roca del Vallès, no ho sabrà. Estem parlant de fa 90 anys, quan Lluís Companys va proclamar l'estat català i uns somatanistes de la Roca del Vallès es van adherir a la causa, van sortir armats als carrers i es van fer amb l'ordre. Van entrar a l'Ajuntament, van proclamar l'estat català i van hissar una estelada al seu balcó. El fiscal, però, va qualificar aquests fets com a delictes constitucionals i va condemnar entre 6 i 7 mesos de presó a Joan Quintana i Mauri, Conrad Guillermí i Segura, Ramon Planes i Planes, Francesc Salvany i Salvany, Jaume Maimó, Salvi Fortuny, Isidre Raimi i Jovany i Isidre Saper. Tot això i molt més Fundació Reixida ho explica en els seus llibres, en els seus actes, a les seves xarxes socials. I, de fet, aquest proper diumenge, 6 d'octubre, fan una commemoració als fets del 6 d'octubre al local del Catzi, a Barcelona. No podem oblidar els que ho han fet abans que nosaltres. Fem que orgull, arrels i memòria rimin un altre cop.